Primer recinto, castellers de Barcelona, castellers de Sants, castellers de la Vila Granja, castellers de Port de la Set, castellers de la Sagrada Família, Cau de Jou de Barcelona i a tots vostès que ens han fet costat. Moltíssimes gràcies per la seva presència i castells que hem vist avui en aquesta matinal castellera. I les fotos de Santa Eulàlia continuen, recordin aquesta tarda, a 6:15 a les 5:30, aquí mateix, el seguici de la llum de Manresa.